Hola, em dic Jordi Casamajor i vull agrair a l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell que m'hagi encarregat aquesta nova edició de Desconfinem la Història. El meu camp és la recerca, l'estudi i la difusió dels gravats rupestres i l'àrea geogràfica on em moc és Alt Urgell, Andorra i Cerdanya. Doncs avui us prepararé una selecció de gravats rupestres que he trobat interessants, que pertanyen a la comarca de l'Alt Urgell. Us els presentaré ordenats de manera cronològica i, sobretot, el que veurem serà imatges, doncs, bàsicament, el gravat rupestre, tot i que és una representació amb el suport sobre pedra, el que mostra són símbols, imatges, el seu cap més gràfic. Els gravats més antics que tenim a la comarca són els anomenats gravats cupuliformes, cassoletes o cassoletes hemisfèriques. Es tracta de petites cavitats de diferents mides relacionades bàsicament amb el món neolític, amb el món dels megalits a la prehistòria. Aquests gravats els podem trobar representats sobre roques isolades o sobre monuments megalítics. Aquests d'aquí la imatge, podeu observar que a partir d'una cassoleta central es van establint diferents dibuixos a partir de la representació principal. El significat de les cassoletes se n'ha parlat molt i molts arqueòlegs i historiadors han presentat diverses teories, que si són mapes celestials, que si són mapes de la zona, que si serveixen per fer libacions rituals, que serveixen per depositar-hi ofrenes, poden ser roques oraculars, poden ser roques sacrificals, etc. Nosaltres no discutirem ben bé què representen les cassoletes, el que sí que tenim clar, el que sí que crec és que estan íntimament lligades i relacionades amb l'espiritualitat i les creences màgico-religioses de la gent de la prehistòria. I a través d'aquests gravats deixen constància d'un dels seus ritus. A la segona imatge veiem l'altra imatge d'unes cassoletes que vaig trobar a Avellanet i aquí veiem també una gran roca amb presència de cassoletes també a la zona d'Avellanet, propera al port del Cantó. Moltes d'aquestes cassoletes estan ubicades en roques on que tenen molta visibilitat a la vall, roques enlairades, encimbellades. Per tant, podem extreure una mica la conclusió de que estan situades en llocs estratègics, en llocs ben bé definits. Aquí veiem una gran cassoleta isolada amb una d'aquestes roques a la zona d'Avellanet, Port del Cantó. El dolmen d'Avellanet, en aquesta mateixa zona, doncs a vegades trobem que a la coberta, a la llosa de coberta del dolmen, també s'hi va representar cassoletes com les anteriors. Aquesta és una cassoleta que es troba sobre la coberta d'aquest dolmen que hem vist anteriorment. I torno a dir, potser s'hi van dipositar ofrenes o es va esgarrapar una mica de part de la llosa del dolmen com a producte màgic, no se sap, no ens estendrem en aquest tema. Aquest dolmen, aquesta que s'anomena el Bosc del Gascó, a la zona de Castellbó, també trobem el mateix cas i a la coberta del mateix dolmen, molt bonic, trobem també presència d'aquestes petites cassoletes. El dolmen de Turbiàs, també a la zona de Castellbó, és molt ric en monuments megalítics, tornem a trobar a la coberta del mateix dolmen la presència de les cassoletes. Si no, algú no les coneix bé, aquí n'hi ha una, això n'és un altre, això n'és un altre, això n'és un altre, aquí n'és un altre. Per tant, segur que aquestes cassoletes, aquests gravats, els més antics, els prehistòrics, estan relacionats amb les creences d'aquesta gent, amb el món espiritual, amb el món dels morts, al tractar-se d'un dolmen, etc.
Hi ha un altre tipus de gravat que s'anomena gravat podoforme, que està també relacionat amb aquest tipus de gravat prehistòrics. I a més de ser rodons, pren la forma de peu, per això s'anomena podoforme. Aquest d'aquí el vaig trobar a la zona de Vizcarbó, molt a prop també de la zona dolmènica, on hi ha presència de dos dòlmens. Per tant, tot aquest món està íntimament relacionat. I aquest gravat d'aquí és molt interessant perquè trobem una combinació de gravats podoformes. Fixeu-vos en les cassoletes i podoformes de diferents formes, unes formes allargassades, que també tenen aquest tipus de representació. I aquests es troben amb una ara cristiana que va ser reaprofitada. Per tant, en aquest cas de sincretisme el trobo excepcional, doncs gravats prehistòrics, ritualístics o màgics, s'aprofiten per convertir-los en un element pròpiament cristià. Aquest gravat d'aquí, sens dubte, uns dels més bonics que tenim a la comarca. La seva datació absoluta és difícil, doncs es tracta de quatre figures antropomòrfiques que han estat representades al llarg de tota la història. Però la seva situació, que presenta proximitat en monuments megalítics, podria fer pensar que es tractaria d'unes representacions humanes, si no prehistòriques, molt, molt antigues. Fins i tot per la seva tipologia podríem parlar de que podríem estar parlant d'una representació de gravats rupestres prehistòrica. Fixeu-vos que a partir d'una creu central s'estructuren les imatges dels personatges, que podria ser una imatge familiar o un clan. I a més és interessant mostrar que totes les imatges, la majoria de les imatges, estan sexuades. És un gravat espectacular, molt, molt, molt bonic, que es troba a la zona de Castellbò. Per continuar, podem anar explicant que al final de la prehistòria, a l'edat de ferro, també es van realitzar tot un conjunt de gravats rupestres molt interessants, que a l'Alt Urgell també en tenim força representacions. Es tracta dels gravats anomenats per la seva tipologia naviformes o fusiformes, perquè es tracta d'unes incisions normalment horitzontals i paral·leles que tenen forma de fus. Possiblement van ser realitzats amb una eina de pedra, com aquesta destral, friccionant amunt i avall la superfície de la roca normalment d'esquist. Per l'època també podrien ser fets amb algun tipus d'eina de bronze o de ferro, però hem de tenir clar que aquestes eines eren molt, molt preuades i valorades a l'època. Com els gravats prehistòrics, com la resta de gravats, és molt, molt difícil aventurar-nos en la seva interpretació. Doncs hi ha autors que pensen que són adoracions a la mateixa pedra o estan relacionats amb algun culte a la natura. Els gravats poden ser més senzills o alguns tenen aquesta espècie de puntes que els fa semblar puntes de fletxa. Fins i tot hi ha autors que s'han aventurat a parlar i a dir que això podrien ser algun tipus de representació antropomòrfica esquemàtica. Tots aquests que estem ensenyant es troben a la zona de Cava, mirant cap al Cadí. Aquesta imatge és molt interessant, doncs aquests gravats que hem dit naviformes, fusiformes, que podrien estar fets al segle II, III, IV abans de Crist, es combinen amb aquest tipus de representacions que se'n diuen forma d'espiga o arboriformes. Això ens fa pensar que aquesta gent podrien fer aquests gravats relacionant-los amb algun tipus de culte natural, amb els arbres, a la natura. Pensem que en aquesta època aquesta gent que habitaven al Pirineu estan, en certa manera, emparentats, si més no cronològicament, amb els celtes. I els temples dels celtes, ens diuen els historiadors romans, que són la natura, les rauredes, les roques, les fonts. Doncs aquests llocs igualment estan situats en llocs de molta bona visibilitat, llocs estratègics, i ens deixen entreveure aquesta simbologia tan maca. L'estel de cinc puntes és un estel que normalment sempre surt representat quan trobem conjunts de gravats d'aquesta època.
Per mi, podria arribar a pensar que és com el seu símbol més preuat o una espècie de símbol que els hi podria representar, en certa manera, a una imatge de la divinitat. Hi ha símbols creuats, hi ha petites. Al costat d'aquests gravats a la Cerdanya, darrerament s'han trobat inscripcions que amb llengua ibèrica, per això es poden emparentar amb els ibers. A l'Alt Urgell, de moment, encara no s'ha trobat cap cas. Aquests d'aquí és un que vaig descobrir isolats a la zona de Civís i, per tant, no sempre estem parlant de grans conjunts de gravats ni conjunts arqueològics molt importants, sinó a vegades en zones isolades trobem petits conjunts que semblen més un acte religiós o espiritual íntim, com si una persona d'aquesta època se sentés en aquest racó i amb la seva eina deixés constància de la seva presència. Aquest d'aquí torna a ser de la zona de Cava, on podem veure que en aquesta època ja veiem una simbologia bastant complicada. Seguim amb gravats d'aquesta zona d'en Sovell, de Cava, del Quer, que és rica en aquest tipus de representacions, i això possiblement, aquesta espècie de roda, podria tractar-se d'una representació solar, acompanyada de diferents símbols en forma de creu. La típica representació d'aquesta època són les puntes de fletxa i també recordar que el conjunt importantíssim del Roc de les Bruixes a Andorra és un conjunt bàsicament format per aquest tipus de gravats on les representacions amb estels i puntes de fletxa són abundants. Aquest d'aquí ho trobo molt, molt, molt bonic, és a la zona de Cava, amb una incisió molt més fina i, per mi, sens dubte, és la representació o una adoració o una invocació a l'astre solar. A vegades, aquest tipus de gravats estan acompanyats d'incisions molt més fines i figures en forma de creu. En aquest panel n'hi ha molt tipus de creu, a vegades són difícils de veure, però que no creiem que tinguin res que veure amb la creu cristiana, són bastant anteriors. Tot i que aquesta cultura s'acaba amb la romanització i amb la introducció de la religió catòlica. Malgrat tot, aquests llocs de culte antics, pagans per cristians, s'han seguit visitant al llarg del temps. Aquí veiem una imatge on hi ha força representacions barrejades de creus, de formes en forma de fletxa, d'estels, simbologies variades i complexes de l'època. Aquesta roca d'aquí, a la zona d'en Sovell, perquè veieu una mica on estan situats, que vaig trobar en una zona de molt difícil accés, en aquesta zona d'aquí conté una part de gravats rupestres d'aquesta època importants, on la simbologia torna a ser la mateixa, cruciformes, estels, puntes de fletxa, soliformes, i el que veurem aquí és una petita figura zoomòrfica, que ara us l'amplio. Fixeu-vos que es van aventurar a dibuixar una au, aquí la veiem, una espècie d'au estranya amb un bec i unes plomes barrejada amb la resta de simbologia. Els gravats d'aquesta època tenen com un horror vacui, estan profusament decorades les roques. Aquí veiem la mateixa representació i al costat una espècie de línies amb ziga-zaga que a mi em recorda una mica la representació d'estats fins i tot alterats de consciència. Figures enigmàtiques. I això és la representació d'un altre ocell, d'un paó, que en aquesta imatge costa de visualitzar. Això és la cua, això són les potes. Una època molt, molt, molt interessant en quant a la simbologia que s'hi va representar i gravar. Ara sí que canviem d'època i us presentaré una selecció de gravats medievals. Aquest gravat d'aquí també és de difícil datació i té a veure amb la sacralitat de les pedres, de la religiositat en què estan impregnades aquestes roques en presència de gravats. És una representació d'un orant, una figura que podria ser més antiga, però està profusament
gravada en aquestes èpoques medievals. Fixeu-vos que això és el tronc del personatge, té les mans al costat i al cap. És una figura antropomòrfica i té una petita creu situada a dalt del cap. A l'època medieval és sovint trobar representacions esquemàtiques de persones com aquesta i l'anterior, que són de la zona de Sibís, que jo li dic l'home ocell, fixeu-vos que podria ser un personatge, però ens recorda també la figura d'un au. Aquestes figures medievals són més fines, realitzades sobre llosa, i tenen un encant especial, doncs ja estan més elaborades. Aquest gravat d'aquí és molt interessant, doncs, sobre una superfície en presència de gravats antics, possiblement prehistòrics, o l'edat de ferro o del bronze, que són els estels, i diferent de simbologia, ara volem més ampliat, algú els va cristianitzar, va veure que aquests gravats formaven part d'un element pagà i precristià i els va intentar destruir repicant-los amb la presència de creus. Per tant, és creus antigues, eh? Per tant, ja és un exemple de cristianització de llocs de culte pagà, a la zona també de Sibís. Això és una gran roca, el que foradat, on hi ha la presència de moltes creus que, sens dubte, sacralitzen el lloc. També podria tractar-se de creus votives o pietoses. Aquí veiem detalls de les creus i altres gravats que es troben en llocs aïllats de difícil interpretació, que podrien ser formes naturals o simbologia variada a la zona de Sibís. A vegades trobem també figures geomètriques, com aquesta, estels, en aquest cas són estels de 6 puntes, a la zona 2 de Sibís els vaig trobar, amb altres formes escaliformes, puntejats, gravats lineals i gravats purament votius o pietosos, com són aquestes creus que van a l'església de Santa Lluixa d'Arcavell, on aquest serrat, que es diu el Serrat del Montjó, segurament paraven els romeus que visitaven l'església i deixaven constància i anaven gravant les seves creus. Aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra. Tot aquest roc està ple de representacions de creus cristianes. Les creus de terme sempre m'han fascinat perquè pel que comporten d'entesa i concòrdia entre les comunitats veïnes. Aquesta d'aquí és una creu de terme entre Sibís i Sant Julià de Lòria i entre Andorra i Catalunya. És la creu de la Roca d'Ail, on es reunien per fer les visures. Aquesta creu és una creu entre els termes de Cava i Ansovell. Creu de terme entre Bescaran i Estamariu. I aquesta entre Turbiàs i Castellbó. Aquesta creu d'aquí no és una creu de terme, és una creu molt maca, que està al gest, és una creu del Calvari. Normalment són creus votives que responen a alguna pregària o alguna ofrena. Això d'aquí són marques de picapedrers o maçons que van realitzar a la col·legiata de Castellbó. Per acabar, volia dedicar els últims gravats a les representacions més populars, sovint fetes per pastors, a bordes i cortals, a les portes, als collars, de simbologia molt popular. Fixeu-vos aquí, amb una porta d'una casa a les bordes de Vallviguera, la representació d'una dona vestida, avillada, de l'època, amb un altre personatge, amb una espècie de còfia o personatges fantàstics, imaginaris. Aquest d'aquí és molt bonic, és espectacular, a la zona de Cava, on aquesta imatge, que segurament femenina, està embarassada, hi ha al costat diversos adoradors. És com un gran fris d'adoració a la fertilitat, a la maternitat. Aquí hi ha una imatge de conjunt on a la mateixa porta hi ha diferents representacions, però que estan bastant relacionades a la fertilitat. Fixeu-vos el primer gravat que hem vist sobre pedra arboriforme. Algun pastor el devia veure i el va representar mils d'anys després
Per tant, aquests gravats sempre han format una mica part de l'imaginari col·lectiu pirinenc, com la rosa sexfòlia, un símbol solar per excel·lència i una imatge solar amb la que vull acabar aquesta presentació. Bé, aquí acabo la selecció de gravats rupestres de l'Alt Urgell. De gravats tenim molts i seleccionar-ne és una mica difícil, però espero que la mostra us hagi agradat. Fins a la pròxima.